Endevina com t'estimo. Sang McBragney, il·lustracions d'Anita Geram. Un cap vespre, dues llebres color d'avellana passejaven pel camp. La llebre petita, per no caure, s'agafava molt fort a les orelles de la llebre gran. Era gairebé l'hora d'anar a dormir i la llebre petita desitjava que la llebre gran li fes cas. Endevina com t'estimo, li va dir. La llebre gran li va respondre Uf, no m'ho puc ni imaginar. Ai, sí, va dir la llebre petita obrint els braços tant com podia. La llebre color d'avellana li va respondre Doncs jo t'estimo, ai, sí. I va obrir els seus llargs braços també tant com podia. Mmm, va pensar la llebre petita, això és molt. Jo t'estimo fins aquí dalt. Va afegir la llebre petita posant-se de puntetes. I jo també t'estimo fins aquí dalt, va contestar la llebre gran. Això sí que és amunt, tant de bo tingués jo els braços tan llargs, va pensar la petita llebre. Llavors va tenir una idea. Es va posar cap per avall i va recorsar les potes del darrere sobre el tronc d'un arbre. T'estimo fins a la punta dels meus peus, va dir i jo també t'estimo fins a la punta dels teus peus, va dir la gran llebre mentre la saba per sobre del seu cap. T'estimo tan amunt com pugui saltar, va afegir rient la petita llebre fent saltirons. Doncs jo també t'estimo tan alt com pugui saltar, va dir somrient la llebre gran. I va fer un salt tan gran que les seves orelles van fregar les branques de l'arbre. Quin salt! va pensar la llebre petita. Com m'agradaria saltar d'aquesta manera! T'estimo fins al final d'aquell camí, fins a aquell riu, allà lluny, va cridar la petita llebre. Doncs jo t'estimo més enllà del riu i dels turons, va dir la llebre gran. Que lluny, va pensar la petita llebre color d'avellana. I de sobte es va donar que tenia tanta son que ja no podia pensar més. Llavors va mirar cap a la fosca i negra nit. Res no podia estar més lluny que el cel. T'estimo d'aquí fins a la lluna, va dir mentre els ulls se li tancaven. Això és molt lluny, va dir la llebre gran. Molt i molt lluny. La gran llebre color d'avellana va posar a dormir la petita llebre sobre un llit de fulles. Li va fer un petó i es va quedar al seu costat. Llavors s'hi va apropar encara més i a cau d'orella li va dir Doncs jo t'estimo d'aquí fins a la lluna. Anar i tornar. Com t'he comptat, com t'he acabat.